Avui fem civet de senglar, que no és una altra cosa que un estofat de carn, en aquest cas de senglar, comprada congelada, perquè és l'única manera que te la venen, i marinar-la amb verdures i herbes, i també hi posarem una taronja, que no surt aquí la foto, i vi negre, millor. Això ara us ho explicarem, val? De moment, els ingredients. Falta també, a part de la taronja, brou de carn. Com us comentàvem a la presentació, hem de marinar aquesta carn més o menys 24 hores. Podríeu fer-ho 2 dies també. Jo faré unes 20 hores, més o menys. No crec que siguin 24, però bueno, d'un dia per l'altre, com a mínim, això sí, 12 al supermínim. Si podeu que sigui 24, millor. I hem posat doncs, un parell de cebes, una pastanaga, una taronja, romaní, farigola, llorer, 3 grans d'all i uns quants grans de pebre negre. Ho tapem i a la nevera. Passades les 24 hores que hem tingut el senglar marinant, ara hem separat la carn, les verdures per una altra banda i la marinada, o sigui, el vi, per una altra. Primer enrossirem aquesta carn salpebrant-la, enfarinant-la, i després farem el mateix amb les verdures. Comencem primer amb la carn. Daurem la carn amb 2 tandes, que no ens hi cap tot de cop per fer-ho bé, i res, que estigui daurada. Anem a dir un parell de minuts per banda, però això depèn una mica de com hagueu fet els trossos. Després d'enrossir la carn, intentem aixecar els sucres que ha deixat la farina enganxada i posem les verdures, la ceba, la pastanaga i els alls. Ara ho sofregim una mica i després recuperarem la carn i mullarem amb els líquids. I ja hem mullat amb els líquids. Ara portem a ebullició, ho taparem, baixarem el foc i ho deixarem coure unes 3 hores. Jo he deixat reposar el guisat d'un dia per l'altre. Ara el regenerem. Li fiquem una picada de xocolata i ametlles i un gra d'all, que faci la xup-xup 5 minuts i ja ho servirem.